En quant a objectius del curs, jo en destacaria dos. Un objectiu, podríem dir, més operatiu, que té a veure amb reflexionar sobre eines metodològiques que tenen a veure amb la diagnosi i la redacció de l'informe, i un objectiu, podríem dir, més genèric, més holístic, que passa per reflexionar, debatre tots els participants del curs sobre com estem duent a terme, avui per avui, els processos d'acompanyament a les persones. Els continguts tenen una primera part sobre metodologies diagnòstiques. Fem un repàs sobre com estem treballant en l'actualitat la diagnosi, com s'està treballant aquí a casa nostra i també a d'altres parts de l'Estat espanyol. Després perfeccionem i entrem a debatre el dictamen sobre l'informe social que té el col·legi i també com estem treballant els plans d'intervenció. A mi m'agrada dir que el curs va adreçat a tota persona que estigui fent processos d'acompanyament, treballant en el camp social. Hem tingut en altres edicions psicòlegs, educadors, per suposat treballadors socials, i això és un enriquiment molt gran, perquè aprenem, tots som professionals de la intervenció, per tant, el curs va adreçat a tota aquella persona que estigui en aquest moment treballant en l'àmbit social. M'agrada dir el primer dia del curs que el curs està pensat com un seminari teòrico-pràctic i que l'objectiu és que tots sortim una mica més rics i més savis del que no hi vam entrar. Per tant, jo crec que l'objectiu és aquest. Jo recomano fer el curs a tot aquell que vulgui reflexionar sobre com estem treballant i com podem treballar millor. Una mica seguint amb la filosofia del Fernando Fantova de que hem de perfeccionar les tecnologies socials en el camp de la intervenció.